En punt del matí, en directe a l'Igualada Capital de Ràdio Igualada, amb aquesta secció que fem amb Seina. Avui ens visiten aquests estudis de l'emissora municipal el Robert Clapés. Molt bon dia, Robert, benvingut. Bon dia, molt bon dia. Avui la Paulina, quan ens diu, mira, el tema serà molt bèstia, quedaràs sorprès. Les criptomonedes. Correcte. Què és una criptomoneda? Ui, criptomoneda. Per començar, hauria de fer una miqueta d'història, com es van crear les criptomonedes, no? O sigui, nosaltres estem basats en un sistema monetari que és piramidal, Sí. I aquest sistema monetari piramidal, a la punta de tot, està, diguem-ne, governada per empreses molt grosses, banquers internacionals, com per exemple FMR Corporation, JP Morgan, són els que controlen tot el cotarro, no? I doncs, clar, aquesta gent creen bancs centrals en els quals obliguen els governs a estar una miqueta esclavitzats dintre d'aquest cercle. Quan a més els interessa creen diners i quan no, doncs, està allà. Paren la producció. Para la producció. Que falten diners? Generem diners. Molt bé, què passa? Que quan més diners es generen, els nostres diners, els estalvis, els sous, tendeixen a zero. Clar, això és inviable. Doncs el 2009, un grup de gent, hackers, brokers, gent molt professional, creen el que és el Bitcoin. Val. És allò, la reacció de nosaltres no volem passar pel tubo. Exacte. Sí? Creen una moneda completament descentralitzada, no governada per ningú, és lliure, qui vulgui s'apunta, qui no, i amb transaccions molt, molt, molt econòmiques. I el que és més important, és molt segur. Doncs arrel d'això es creen el que són criptomonedes. Diguem que el Bitcoin és el que era abans a l'or, Sí. i ara el Bitcoin és a l'or 2.0, que és el que es diu. I a partir d'aquí es generen criptomonedes per poder treballar. Perquè m'entengueu, les criptomonedes és el que es diu el model fiat, el model actual, són les monedes tipus dòlar, euro, lliure esterlina, el florí húngar, etc. Pues les criptomonedes tenim Ethereum, Ripple, el croat, que en parlarem avui del croat, etc. N'hi ha moltes, n'hi ha moltes. Cada una amb el seu valor, amb la seva tecnologia i amb els seus propòsits. Cotitzen? I tant. Sí? Sí. Poden anar a l'alça, a la baixa? Correcte. El que és el... Quan ja t'endinses més, tu pots especular amb moneda virtual. I clar, com és un món recient, diguem-ne, nou, els mercats no estan consolidats i és molt volàtil. I el fet de que sigui molt volàtil dona opció a molt de joc. Pots comprar barat, pots comprar i vendre car. No és com el mercat de Forex, diguem-ne, la borsa normal i corrent, que els mercats estan consolidats i ja més o menys se sap una miqueta la tendència. En canvi, les criptomonedes, al ser tan volàtil, té una miqueta més de joc. Però això és un altre tema, que és, bueno, tu tens criptomonedes i vull especular, vull jugar amb aquestes criptomonedes. Si més no, n'hi ha gent que vol comprar criptomonedes perquè saben que és un actiu que pujarà, perquè si llegeixes, si t'informes i veus tot el que n'hi ha darrere, saps que deixen de banda tots els temes de la volatilitat que té, sap que és un actiu que pujarà a llarg plaç. És el que està passant. Molt bé. Baixant a nivell terra, allò per la senyora Maria que ens està escoltant, que diu, ostres, criptomonedes, bitcoins... Tot això, a efecte pràctic, en què es tradueix? Rebo croats, a una altra persona li pago també en croats, i és això, en el moment que croat és molt nova, en el moment que croat surti a mercat, que tingui un valor econòmic, doncs ja passarem a la segona fase, que és l'especulació en el cas que a la gent li interessi. Escolta, si tu dius, mira, és que jo no tinc ganes d'especular, jo no tinc ganes de fer trading, no tinc ganes de jugar a borsa, jo només vull tindre les meves criptomonedes, perquè ningú me les controla, és el meu diner virtual que és real. Sí. Bueno, real, a veure, que ens entenem. El diner que tenim aquí també és virtual. L'únic que ens donen un paperet que posa 5 euros i... Sí, vostè al banc té... No, vostè quan té un bitllet, diu això val tant. Exacte, és el mateix. Però és un tros de paper. És un tros de paper. I quan tu vas al banc i posa que tens 5.000 euros al compte corrent, no tens un calaix amb 5.000 euros allà per tu. O sigui, és el mateix. És el mateix. I el tema és aquest. Doncs jo, per exemple, puc comprar bitcoins i me n'oblido. És el que ha fet molta gent. Bueno, jo no soc multimilionari per culpa d'una trucada telefònica del 2010. Per què?
bueno, estava jo, jo sempre he tingut molt interès per les noves tecnologies, i el 2009 va començar a sortir el Bitcoin, i el 2010 dic, hosti, això del Bitcoin, bueno, vaig a provar què és, no sé què, bueno, no tenia ni idea, vaig començar a investigar, ho vaig veure interessant, però clar, és algú que ningú en parla, és nou, i dic, bueno, i vaig estar a punt de comprar 100 Bitcoins, que aleshores, el 2010, valia al voltant d'uns 120 euros. Vaig estar pur, O sigui, tenia tot allà al meu ordinador, ja vaig anar a agafar la targeteta per anar a comprar euros a bitcoins, i no sé què va passar, que em van trucar. Em truquen, no sé si vaig anar aquí a Califòrnia a fer el vermut, no me'n recordo, i allà es va quedar. I al tornar entre una cosa i l'altra, ja se'm va passar, com era algú que no estava molt segur, i se'm va oblidar. Clar, amb aquell aleshores, perquè m'entenguis, un euro valia un bitcoin. Ara un bitcoin val 8.000 euros. Si jo hagués comprat aquells 100, ara tindria 900.000 euros, 800.000 euros. Clar, són coses que dius, bueno, no ho saps, són anècdotes d'aquestes, i te podria explicar un munt. Molt bé. Bitcoin i Croat serien monedes diferents? Bitcoin és la mare de totes les monedes. Val. Dins del Bitcoin englobaríem... Un munt. Bueno, hi ha Bitcoin, que utilitza una tecnologia, que això t'ho hauria d'explicar un altre dia. Sí, és que vindrem un altre dia, Vindrà moltes vegades. És que és un tema... Portaràs dilluns de la setmana que ve, És que és un tema molt apassionant. Per això no t'escoltem, Paulina, però... Vale, però que sapigueu que farem una infografia que la tornarem a passar per Ràdio Igualada, però és molt bèstia el tema. No, jo ho dic perquè són les 9:56 minuts i mig i jo veig que això ha d'anar per llarg. Sí, hi ha molta Quin valor té un croat? Un croat ara està valorat a 0,5 euros. Sí, 50 cèntims. O sigui, diguem-ne que el croat, que és la moneda catalana, per cert, abans de que s'acabi el temps, Feina està organitzant un webinar que és completament gratuït. Què és un webinar? Un webinar és que tu... Bueno, clar, no, és que aquí m'entens... El mateix que un croat. A veure, el webinar és, diguem-ne, una sessió informativa a distància. La gent s'apunta al webinar a tal dia, a tal hora, ho hem d'acordar tot això, es descarreguen un petit programa, cliquen i veuen a mi. Sí. Però sí, es pot aconseguir amb un simple ordinador, es pot aconseguir croats. Diràs, bueno, què? Tinc un ordinador i em regalen croats? No. O sigui, la recompensa per tenir un croat és que tu has de fer, el teu ordinador, millor dit, ha de fer unes operacions matemàtiques que consisteixen en confirmar, encriptar i introduir a un llibre de comptabilitat per internet cada transacció que es fan entre monedes. Això és la funció dels miners, que ja en parlarem també. Doncs clar, ara, com croat és una moneda molt nova, minar croats, aconseguir croats per fer aquestes operacions és relativament fàcil. Jo porto un estudi i cada cop costa més, i és bona senyal que cada cop costi més aconseguir croats, vol dir que n'hi ha més gent que estan obtenint aquests guanys per verificar les transaccions, però això ens perjudica als miners, en els quals ens incloem, però per part és molt bo, perquè quan més miners hi hagin vol dir que hi ha més transaccions, per tant el dia que surti a mercat tindrà un valor molt més alt. Per tant, les meves accions serviran per sumar més o menys croats. Seria això? Les teves accions com? O sigui, amb l'ordinador vols dir? Sí. Sí. Si jo tinc un ordinador, el connecto 24 hores al dia, l'instal·lo un programet i amb aquest programet aconsegueixo croats. I la feina que fa l'ordinador és verificar transaccions, encriptar-les i ficar-les en un llibre de comptabilitat. Dilluns que ve més. És molt complex, però ho farem. Gràcies, Robert, que vagi molt bé. Molt bé, un plaer.